periodistes. Podem fer una pregunta? És igual. Quin és l'ordre... Quin any es va deixar de considerar Plutó un planeta? Ostres, ni idea. Quin segle? El segle XXI. Ah, ja ho has dit? No, és una pista, el segle XXI. El segle XXI. És el 2003. Aquest és molt difícil, Marc. No, l'any que va néixer la Maria. La Maria, i la Maria que va néixer té 4 anys, el 8, el 2008. Sí. Molt bé. I ara què havíeu de dir? Que no pot. Espera. Ai, que està enganxat. Com a obsequi. Ah, molt bé. I ja està, només aquesta pregunta? Sí. Ah, doncs bé, molt fàcil. Moltes gràcies. Adéu, gràcies. I podem fer una pregunta sobre el sistema solar? Vinga. Qui va ser el primer astronauta que va trepitjar la Lluna? Us dono tres opcions. Dalí, Einstein o Neil Armstrong? Neil Armstrong. Molt bé. Molt bé. La recompensa? Per haver acertat la pregunta, com a recompensa us donem aquest glob. Ah, digue-li gràcies. Obsequi, recompensa. Moltes gràcies. Vinga, adéu. Adéu. Quin és el... No, però digue-li la introducció primer. Vale. De quina escola sou? Som de l'escola del Carme. I estem fent de Tu contestes periodistes. el planeta, jo soc planeta, tu has de contestar els planetes. I estem fent de periodistes. Els planetes. Però tot va del sistema solar, tot. Ella. Jo no sé. Jo ja sé. Bueno, fem la pregunta i ja... Ja està, i contestem, home, va. Ostres, que si em veuen les monges de les Carmeles, i aquesta no la veuen ni bé, que vaig anar-hi, Quants planetes del sistema solar tenen anelles? Espera, ja estàs gravat? Sí. Un, no? Un o dos? Doneu pistes, va. Va, dona'm pista. És un número parell. Ah, doncs dos. No. No, quatre. Sí. Ostres, ja me'n recordo jo d'això. Digueu-li quins quatre. Ah, quins són? I Saturn, Urà... No. Júpiter, Saturn, Urà i Neptú. Totes aquestes eren manelles? Sí, Molt i bé. com a recompensa et donem un glob. I això per què és? És un glob com a recompensa. De recompensa. Per haver participat. Ah, per haver participat, vale. Moltes ja està. gràcies. Moltes gràcies, adéu. Bé, Hola, bon dia. Som alumnes del casal de l'Escola del Carme i estem estudiant el sistema solar. I avui fem de periodistes. Li podríem fer una pregunta? Mira. Vale. Aquesta? No, aquesta ja l'hem feta. És igual. No, és igual. No, Paula. No, Paula. bueno, Júlia, és que ja les hem passat totes. Anem per repetir. Quins dos planetes hi han trobat aigua? I et donarem tres opcions. A, la Terra i la Lluna. B, Mart i la Terra. I la C, Saturn i Mart. Quina lletra és la correcta? La A, la B o la C? En quins dos planetes s'han... Repeteixo la pregunta? En quins dos planetes s'han trobat aigua? O tenen aigua? A, Terra i Lluna. B, Mart i Terra. O C, Saturn i Mart. Quina és la resposta correcta? ¿Sabe o no lo sabe? Em sonaria la segona. Sí. La segona? Doncs sí, l'has acertat. I per haver participat i per haver-la acertat, com a recompensa, li donem Bueno, un globo. Moltes gràcies. sobre el sistema solar. Ja queda una mica, sisplau. Quins dos planetes hi han trobat aigua? Et dono tres opcions. A, Terra i Lluna. B, Mart i Terra. C, Saturn i Mart. Terra. La A n'hi ha la Terra i Lluna. N'hi ha dos planetes que tenen aigua. I la A és Terra i Lluna. La B Més fort, Júlia. és Mart i Terra. I la C és Saturn i Mart. Quina
Quina opció, la A, la B o la C? La B. Com a recompensa, Obsequi. un like. Gràcies. ¿Que le voy a esperar o qué? Sí. Ah, vale. A veure. Quants planetes té el sistema solar? Pots mirar el mural. Estan aquí. 9. Ah, però els del centre del Sol. Això és sol. Vale, vale, doncs 8. Sí. Sí. I com a recompensa? Com a obsequi. Obsequi. Donem-li a la nena. Obsequi. Per aquest no, que té la punxa. Obsequi. Sí, molt bé. Ara deixa'm. Sí. Aquí va. Bon dia. Hola, bon dia. Som del casal de l'Escola del Carme i avui tenim una periodista. Que li podríem fer una pregunta al sistema solar? Més fort, Júlia, més fort. Quin és l'ordre dels planetes del sistema solar? Us ajudarem, eh? Us ajudarem. Us ajudem. Sí, tu ajuda, però bueno. Fes-li Us senyalar. ajudarem. El Vinga, va. primer comença per M i és aquest. És el que està al costat del Sol. Parem el Mercuri. Sí. Molt bé. Molt bé. El segon és el que comença per V baixa i és aquest. Sí. I... Bueno, és normal. I és... Per B baixa, a veure. Venus. Sí. Molt bé. Anem bé, Adrià. Vinga. El següent és el planeta en què vivim. La Terra, aquesta ja me'l sé, ja. Bueno, aquest sí. Molt bé, aquesta pista, Júlia. El següent és per M i és el planeta Molt bé. El següent és el més gran que n'hi ha i comença per J. Júpiter. El següent és, comença per S i és el segon més gran i és el que té anelles. Saturn. Sí. El següent és el penúltim, que i comença per S. Ai, per Urà. Molt bé. I l'últim, que és el que fa més fred i el que està més del Sol, que comença per N. S'ha de fer vareta. Ara voleu? Molt bé. Ara em faltava un. Com obsequi, li donem aquest. Gràcies. Digues gràcies, amor. Gràcies a vosaltres. Gràcies.